bon vespre. Primer de tot he de dir que estic molt content que m'hagin convidat a fer aquesta conferència i molt honrat. Per mi sempre és un plaer venir a Manacor i per tant el meu agraïment a l'Arc Cultural, a la institució del Pavell i bé, espero que no sigui molt pesada la conferència, que aprenguem o refresquem algunes coses sobre aquest personatge tan clau en la nostra història, que és Pompeu Fabra. I també he de dir que em fa gràcia que avui en aquesta casa s'uneixin, es retrobin Alcover i Fabra, els dos grans de la nostra filologia. Bé, doncs comencem. Voldria començar dient algunes coses sobre com era la llengua catalana abans que Fabra començés la seva obra. Era una llengua que, per començar, parlava absolutament tothom. Encara no s'havia produït cap fenomen migratori. Al Principat, a les Illes i fins i tot al País Valencià, el català era la llengua que parlava absolutament tothom en tots els moments de cada dia. Però, com a llengua escrita, era una llengua invisible o inexistent. El 99% de la població, en aquells moments, segurament no va veure mai un text escrit en català. Això era conseqüència, evidentment, d'una història que comença amb l'ocupació dels Borbons, i segurament comença abans, però sobretot en el segle XVIII, quan la monarquia borbònica a poc va imposant l'espanyol i decantant, arraconant el català, sobretot en el segle XIX, quan l'estat liberal té un gran projecte que és construir un estat-nació vertebrat sobretot a partir d'una llengua que la volen fer llengua nacional, i aquest projecte de construir una llengua nacional implica eliminar les altres, senzillament. Per això arribam a l'època de Fabra, al final del segle XIX, i el català és una llengua que tothom parla, però que, com a llengua escrita, és quasi inexistent. Dic quasi perquè alguna cosa s'escrivia, malgrat tot. Alguna cosa s'escrivia. Encara que dic que el 99% de la gent segurament mai veien una cosa escrita en català. Hi ha la Renaixença, hi ha el Verdaguer, després hi ha el modernisme, i els escriptors modernistes comencen o fan pràcticament la seva obra en aquell context previ a la codificació de Pompeu Fabra, i alguna cosa s'escrivia i ens hem de demanar com s'escrivia, amb quines normes, amb quina ortografia fins i tot. Bé, s'ha dit que abans de Fabra l'ortografia i la llengua era una espècie de caos, que cadascú feia el que volia. Això és cert fins a cert punt. És vera que just abans de Fabra i quan Fabra comença la seva tasca hi ha diferents opcions en ortografia, per exemple. Uns són partidaris d'una cosa, uns d'una altra, uns escriuen d'una manera, uns d'una altra, i sí que és un poc caòtic. Però així tot hi havia unes normes dominants, unes normes predominants, també en ortografia. I aquestes normes d'on sortien? Aquestes normes sortien de diferents fonts. Primera, d'una gramàtica. Per exemple, en el segle XIX hi ha una gramàtica que és la que tothom, els escriptors, els qui escriuen alguna cosa en català, tenen com a gramàtica de referència, que és la gramàtica de dos autors que es diuen Bofarull i Blanc. És una gramàtica de referència en el segle XIX. Després hi ha un diccionari, hi ha bastants de diccionaris, en el segle XIX es fan bastants diccionaris, però n'hi ha un que també ve a ser el diccionari de referència, que és el Lavernia, Pere Lavernia.
I després hi ha una institució acadèmica que és la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, que és la institució que seria l'única institució que podria dur a terme una tasca de codificació lingüística en el segle XIX. No hi havia pràcticament cap altra. La Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. És una acadèmia que va ser creada al principi del segle XVIII i encara existeix. Durant el segle XIX va reunir tots els caps de brot de la intel·lectualitat del Principat, que es va dedicar a estudiar la història de Catalunya, que va treballar molt per conservar el patrimoni després de les desamortitzacions, etc. I pel que fa a la llengua, es va proposar fer una gramàtica, es va proposar fer un diccionari, però no va fer res d'això. Només van aconseguir fer una ortografia, que va ser publicada l'any 1884. L'ortografia de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, que, juntament amb la gramàtica de Bofarull de Blanc i l'Alvèrnia, el diccionari de l'Alvèrnia, això són les fonts principals que eren la referència per als que escrivien en català, els pocs que escrivien en català en el segle XIX. I pel que fa a l'ortografia, les tres fonts més o menys coincideixen. D'altra banda, a part de l'ortografia, com era la llengua escrita en el segle XIX? La llengua escrita catalana en el segle XIX té una característica molt interessant, i és que és una llengua bastant unificada. És a dir, els escriptors del Principat, els de València i els de les Illes, escrivien una llengua molt homogènia, pràcticament igual, que és una llengua que surt de la tradició de segles, no? Ja segurament arrencant en Llull i passant per la Cancelleria Reial i tota l'edat mitjana, i això té una inèrcia que dura i perdura. El que passa és que aquesta llengua, que se sol dir llengua acadèmica, perquè es vincula a l'Acadèmia de Bones Lletres també, aquesta llengua unificada, però estava bastant separada de la llengua del carrer, de la llengua que la gent parlava, sobretot a Barcelona. A Barcelona la llengua havia evolucionat i la llengua escrita culta, la llengua acadèmica, era conservadora. Ara us mostraré una primera imatge, si això funciona, ja no va funcionar. No, sí, que tarda una mica. Sobre aquesta llengua acadèmica del segle XIX culta, separada del parlar del carrer, per exemple, s'escrivia parlam i parlau, i vulgarment fora de les illes es deia parlem i parleu, però tothom escrivia parlam i parlau. Verdaguer, Costa i Llobera, tots, no? I tothom escrivia parlars, jo parlars, subjuntiu tu parlasses, ell parlars, parlassen, parlasseu, parlassen. La gent deia, el Principat, el Barcelona deien parlés, parlessis. L'article, per exemple, masculí era l'o, l'opi de Formentó, l'o, i parlant era el. Què més? El subjuntiu de la segona i tercera era jo faça, jo diga, jo muira, i la gent deia miri, faci. Aquesta és la diferència entre la llengua parlada i la llengua culta, que estava separada de la popular, però estava unificada. Tothom escrivia igual. És això, no? Aquí ho tenim ara. Els pronoms mata, sa, nos, vos, l'olós, la llengua parlada a Barcelona amb et, es, servesc, jo servesca, tothom escrivia això. I deien, a Barcelona deien jo serveixi, jo serveixo. El subjuntiu solia ser en jo parla, que jo parla, que ells parlen, i que jo surta, que jo faça, que jo sia, que jo bulla, i parlant sigui, faci, etc. La preposició era amb, s'escrivia sempre amb, se deia amb, però s'escrivia sempre amb, i això són
una petita selecció de diferències entre llengua parlada i llengua escrita. Pel que fa a l'ortografia, això és una mica més petit, però aquí tenim per entretenir-nos una estona. Pel que fa a l'ortografia, a la primera columna tenim l'ortografia que era més general. Les normes més, els criteris més usats, que surten de les dues gramàtiques que he dit, Bofarull i Blanc, del Diccionari de la Bèrnia i de l'ortografia de la Reial Acadèmia de Bones Lletres. Com és aquesta ortografia? Primera, els femenins plurals en as. Las, dones, i després les formes verbals canten o cantaven en va. Tal com era el llatí, però la llengua parlada havia canviat aquesta A en català occidental per E, les dones canten, no? I tota la tradició escrita era las dones canten. Això va ser un gran cavall de batalla al final del segle XIX, un dels principals cavalls de batalla. Un altre cavall de batalla era la Y. Al segle XIX s'escrivia el rei i la reina feien ganxet o feien el que sigui, tal com ho veus aquí. Després hi havia la H entre vocals, raó, plaent, atribuir. Sempre que hi havia dues vocals que no formassin diftong, que es posaven una H enmig, això és una tradició molt antiga. Les oclusives finals, mots com llarg, amarg o pròleg, mots acabats en K, amb el so de K, sempre s'escrivien en CH. Llarg, amarg, pròleg. S'escrivia David, àcid o líquid en T, sempre les oclusives en la sorda, la T. Pel que fa a la B i la V, l'ortografia predominant era etimològica, com en llatí. Llatí era caballos en B, doncs cavall. Encara que després, a les Illes i al País Valencià, que diferenciem B i V, deim cavall, deim fava, savi, però al Principat no hi ha B i V, savi, cavall, i en el segle XIX tothom ho escrivia, pràcticament tothom no, la majoria ho escrivien en B. Pel que respecta a la xe, el so de xe de caixa, l'ortografia tradicional, diguem així, és la tradicional, predominant, és la simple X, caixa. Com si diguessin caxa, no? Això deia caixa, però escrivien així. Això és tradició, no és invenció de ningú, és tradició de molt enrere. Així ho escrivia Mariana Aguiló. Però hi havia algunes altres persones que ja hi posaven la I, com ara. I el primer que va posar la I va ser Milà i Fontanals. BB vol dir la gramàtica de Bofarull i Blanc i el Lavèrnia. Aquí hi havia dues normes. Un escrivia en caixa en I i un sense I. La forma més tradicional era sense I. Pel que respecta a la C trencada, això no existia pràcticament, molt poca gent usava la C trencada. Un dels primers que l'usen, que la reivindiquen, és Tomàs Fortesa, un gramàtic mallorquí, però generalment no s'escrivia, s'havia perdut. Era un signe, una lletra medieval, que la mitjana era normal, però s'havia perdut i se posaven una S o dues S. En plaça, braç, dolç, s'escrivia normalment així. Un altre punt important era la xe final, el so de xe, final, boig, puig, doncs aquí també hi havia una mica de disparitat, la majoria posaven IG com ara, això també és antic, això és tradicional, però pel que fa a mig, per exemple, com que mig, el terme mitja, doncs el Lavèrnia i el Bofarull i Blanc ho escriuen en TJ. En canvi d'espais i esquits, això també és una tradició, posa TX. Això és una norma gràfica catalana molt tradicional, els bascos la van copiar dels catalans. Després, l'Ela geminada també era un altre punt de disparitat. L'Ela geminada normalment predomina en el segle XIX un guionet entre les dues L's. És com ho escriu sistemàticament la Bèrnia o la gramàtica de Bofarull i Blanc i crec que també la Reial Acadèmia de Bones Lletres. Un guionet. I què més? Un altre cavall de batalla va ser la L palatal, això del so de llamp,
llum, això, doncs, la tradició era posar dues L's, que és una grafia calcada de l'espanyol. Però, com ja duim uns quants segles de dependència, en el segle XIX, uns quants segles, a l'edat mitjana s'escrivia d'una altra manera. S'escrivia amb una sola L, llum s'escrivia amb una sola L. I a vegades s'escrivia YL, cavall no. Treball s'escrivia trebar, YL. Això és la grafia medieval. Però això desapareix en els segles de decadència i s'agafa la norma castellana, LL. També pel que respecta a les nasals, se solia escriure per tot immens, immòbil amb NM, quan totes les llengües romàniques dupliquen la M, com en llatí, però l'espanyol escriu immòbil, amb NM, i així s'escrivia també al segle XIX normalment. És una ortografia bastant dependent de l'espanyol. I finalment, el cas de Redentor, això sí que també és tradició i es manté les consonants llatines MP. Molt bé. Passant a una altra. Després tenim el tema de l'accentuació. Això va ser un gran problema de l'accentuació. Com accentuar. L'accentuació és una cosa moderna, la mitjana no s'actuava, i en els segles baixos, quan es comença a accentuar, s'accentua igual que en espanyol. Sobretot en el segle XIX, qui més qui menys, accentuava els mots com es fa en espanyol. Bé, passant a l'anterior, perquè he comentat la primera columna, però hi ha dues columnes més, que és l'opció que defensen Lavens i Fabra, i també he posat a la dreta per comparar la grafia que defensava Antoni Maria del Torre. Bé, si comparar veureu que hi ha una gran diferència. Perquè Lavens era el dret de Lavens i Fabra el que fan és una espècie de petita revolució ortogràfica, volen canviar moltes coses, volen fer una nova ortografia i fixeu-vos, en lloc de les dones, les dones, en lloc de la Y, la I llatina. Fabra volia suprimir totes les Hs, homes sense H, però altres no. El cas de Llarg, Amarg, Pròleg, això Fabra defensa la G, com totes les llengües romàniques, i com toca per etimologia. En el cas de Ric, Rica i Dic, Digui, hi ha una mica de disparitat també, perquè un cas Escarbó, ara en parlarem, defensava una cosa i Fabra una altra. Pel que respecta a la B i la C, doncs Fabra defensava allò que la gent pronuncia. Cavall, els qui ho pronuncien, no? Cavall, savi, etc. Fabra defensa la I, de caixa i bruixa, etc. La C trencada no la defensava Fabra, la C trencada la va defensar i la va introduir en cas Escarbó, ara la voldrem en cas Escarbó. Fabra estava en contra de la C trencada, però troba que era una cosa, una complicació inútil. Volia una ortografia molt racional, molt simple, i igual que estava en contra de les Hs, les volia suprimir totes, tampoc no volia ser trencades. Al final el van convèncer. Al final, els ha costat. Bé, pel que respecta a l'ella, de llum, treball, Fabra defensava això tan estrany. A l'Avenç escriuen en dues L's com era tradició, però Fabra volia canviar-ho això i volia escriure l'ella en general amb una L, amb una barra, travessada per una barra, aquesta L que hi ha aquí. I en els casos que a les zones de iodització, com les illes, es digui I, és a dir, treball, no treball, sinó treball, en aquests casos Fabra defensava una grafia medieval que era una Y i una L, perquè es pogués continuar mantenint les dues pronunciacions. És a dir, els que diuen treball ho escriuen igual, diuen treball, i els que diuen treball ho escriuen IL també, però diuen treball. Això és l'opció de Fabra, que no va prosperar. Bé, passant a la següent, que és l'accentuació. Han dit que en el segle XIX s'accentua bàsicament de l'espanyola, i pel que respecta a Fabra i
i l'avenç, hi ha una evolució que ara no seria molt complicat entrar-hi, i el Cové, he tornat a deixar la colònia del Cové abans, i el Cové accentua d'una manera també una mica l'espanyola, però introduint accents greus, etc. Això de l'accentuació és molt complicat. Bé, ara comencem a parlar de Fabra. Hem parlat del context, com era la llengua en el segle XIX, abans que Fabra arrencés la seva obra. Pompeu Fabra va néixer a Barcelona, a Gràcia, exactament, que en aquell temps no era Barcelona, era un municipi independent. Va néixer a Gràcia el 1868, crec que era el 20 de febrer, de gener, si no vaig errat. I de molt jove va començar a sentir molt d'interès per la llengua. Conten una anècdota que un bon dia Fabra tenia uns nebots i els va escriure una carta i va començar a agafar paper i va començar escrivint així com ho feia tothom. Queridos sobrinos. Queridos sobrinos. Però tot el que va escriure queridos sobrinos va pensar que això era absurd. Si amb ells parlava en català, per què els havia d'escriure queridos sobrinos? D'aquí seguir la inèrcia de tothom, però ell va reflexionar. Això no té sentit. I va canviar. I es va posar a escriure la carta en català. El que passa que no ho sabia, que ningú li havia ensenyat. Va escriure així com va poder. Bé, això és una anècdota que sempre es mostra per indicar que el despertar, la vocació de Pompeu Fabra. D'adolescent, també cal dir que va tenir un amic que es deia Aguirre, que era d'origen basc, que tenia molta afecció a les llengües. I aquest amic tenia manuals per aprendre italià, francès, anglès, i es veu que les converses amb ell i Fabra eren sobre llengua, sobre aquestes gramàtiques, sobre aquestes llengües, i parlaven d'això contínuament. I a més, el pare de Fabra tenia una petita biblioteca, tenia llibres, que havia estat balda de Gràcia, i entre els llibres que tenia hi havia el Labèrnia, el diccionari Labèrnia, i la gramàtica de Bofarull i Blanc. I amb aquests llibres Fabra va aprendre català, amb la gramàtica de Bofarull i Blanc i amb el Labèrnia. El que passa és que els va estudiar i va restar molt decebut. No li agrada aquests llibres, perquè pensava que era un català molt distanciat del català que la gent parlava, i segurament aquí comença el seu projecte de fer una reforma lingüística. Fabra tenia 17 anys, tenia 17 anys i ja tenia acabada una gramàtica, que es diu Ensayo de Gramàtica del Català Moderno. De l'acabar el 1885 i tenia 17 anys. Això és un prodigi, una persona de 17 anys fer una gramàtica que no és una gramàtica qualsevol, no és una còpia d'una anterior. És la primera, en la història, és la primera gramàtica descriptiva de la llengua real, de la llengua que la gent parlava a Barcelona. És a dir, és la primera gramàtica descriptiva del català central. I no sé si hi ha una imatge a continuació d'aquesta gramàtica, no s'ho poden saltar. Aquesta. Això és la coberta de l'Ensayo de Gramàtica del Català Moderno. La tenia acabada el 1885 i tenia 17 anys, el que passa és que va sortir publicada el 1891 i en aquells anys la va revisar una mica a fons. Però bé, 17 anys, una gramàtica escrita. Aquesta gramàtica, dic que és la primera gramàtica descriptiva, descriu com és la llengua parlada a Barcelona, com el català central en aquell moment. Està en castellà perquè
doncs no se sap ben bé. Pot ser perquè no hi havia una ortografia assumible o assumida per tothom. I aleshores ell deixa un poc de costat el tema de l'ortografia i empra l'ortografia de la Reial Acadèmia de Bones Lletres, que no li agrada gens, que després es dedicarà a combatre, però bé, aquí l'empra. Aquí la fa servir perquè alguna ortografia havia d'emprar i la seva encara no existia. Bé, és una gramàtica feta a partir d'aquells manuals d'anglès, de francès, d'italià. I és una gramàtica molt interessant, la primera obra de Fabra. Molt centrada en el català de Barcelona, és a dir, pràcticament aquí s'escriu allò que diu la gent de Barcelona, que són moltes coses completament superades normativament. Anem endavant. Cap enrere. No, cap endavant. Jo ho tinc preparat per anar sempre cap endavant. Bé, he dividit la vida de Fabra en 3 etapes. La primera, diríem, de formació, la segona de consolidació d'ell i de la seva obra, i la tercera de triomf, podríem dir. Ara, aquí som a la primera etapa, que és la de formació. Tenim aquesta primera gramàtica, l'ensenya de gramàtica del català moderno, i cap al 1890 o al 1890, que ell tenia... Bé, una cosa que no he de dir, és que Pompeu Fabra va estudiar enginyeria industrial, química. No tenia gent de vocació de químic. N'hi ha que han dit que era una mentalitat científica i no sé què. No tenia vocació de química. No se sap per què, però d'alguna circumstància que a vegades passa, va estudiar una carrera que no li interessava gaire, a ell li interessava la lingüística, la filologia. Però bé, va estudiar enginyeria química, la va acabar, el seu títol és de 1902, ja tenia més de 30 anys. Però bé, això és secundari. Cap al 1890, o 1890, tenia 22 anys, passa una cosa molt interessant, i és que Fabra coneix, entra en contacte amb unes persones, joves com ell, que entre tots faran una petita o gran revolució lingüística. És el que se'n diu el grup de l'Advents. Aquesta gent era un senyor que es deia Joaquim Casas Carbó, que era 10 anys més gran que ell. En Joaquim Casas Carbó era una persona que sabia molt de llengües, tenia molt d'interès per la lingüística, per la filologia, per les llengües, i és un personatge bastant clau en aquesta història. La primera ortografia, les primeres propostes ortogràfiques de l'Avenç són de Casas Carbó, no de Pompeu Fabra. Bé, Casas Carbó. Un altre és Jaume Massó i Torrents. En Jaume Massó i Torrents, un gran jove de l'edat de Fabra, que va fundar una revista i una editorial. La revista, l'editorial, es deien l'Avenç. En un principi s'escrivia amb S, final, i després ho van canviar a la seva encara. L'Avenç va ser una revista molt important i una editorial molt important, que era com una espècie de portaveu del moviment modernista i, per tant, de totes les idees noves que havien aparegut a Barcelona. Aleshores, Massó i Torrents funda aquesta revista i Fabra, Casas Carbó, Massó i Torrents i algun altre van decidir aprofitar aquesta publicació i l'editorial per llançar com a plataforma de llançament de les seves idees i de les seves propostes. I per això parlem del grup de l'Avenç, enquadrat en el context modernista. Què van fer aquesta gent, el grup de l'Avenç, aquells joves arroixats? Què van fer? Doncs van començar el que se'n diu les campanyes lingüístiques de l'Avenç. Unes campanyes lingüístiques a base de conferències, articles a la revista, etc. I en aquestes conferències i en aquests articles anaven explicant a la gent les seves propostes de reforma ortogràfica, de reforma lingüística, etc. Bé, hi van participar sobretot Casas Carbó i Pompeu Fabra. El 1898, Fabra té 30 anys, i publica la seva segona gramàtica. Si ha de passar una imatge, crec que sortirà
La coberta. No surt. Una altra. Aquesta. No aquesta. No pensava que hi havia... Aquesta. La segona gramàtica de Pompeu Fabra, contribució a la gramàtica de la llengua catalana. Aquesta ja és en català. La primera era en castellà, aquesta ja és en català. Segurament perquè ja s'atreveix amb una proposta ortogràfica que encara no és la seva definitiva, sinó que és la de l'avenç. En aquesta gramàtica usa l'ortografia de l'avenç. És una gramàtica que bàsicament és ortografia i morfologia, encara no és sintaxi, que era allò que s'estava treballant en aquell moment, i ja té alguna proposta normativa, així com l'ensaio és purament descriptiu, aquí ja hi ha unes tendències prescriptives o normatives. De fet, proposta, perquè Fabra no era ningú per fer normativa, no? Per un individu particular, però ja fa algunes propostes. I continuant amb la imatge següent, que és l'anterior, aquí som, la contribució a la gramàtica de la llengua catalana, segona gramàtica. El 1902 va passar que, just acabada els estudis d'enginyeria industrial, químic, li surt una plaça a Bilbao i se'n va a Bilbao a fer classes de químic. I a Bilbao hi estarà 10 anys, del 1902 al 1912. I què fan aquests 10 anys a Bilbao? Hauria de fer més bona feina a Barcelona, evidentment, però li va tocar a Bilbao, guanyar-se les soles. A Bilbao es va casar, bé, no es va casar a Bilbao, va anar a Barcelona a casar-se, però es va casar mentre vivia a Bilbao. A Bilbao va tenir les seves 3 filles, la gran que es deia Carola, la segona que es deia Teresa i la petita que es deia Dolors. A Bilbao, sobretot, quan no feia classes de química, tot el temps el devia dedicar a l'estudi de la llengua. I va escriure articles importants, va col·laborar en aquell temps a una revista que es deia Revue Hispanique, una revista d'estudis hispànics, una revista francesa, en francès, però d'estudis hispànics. Per exemple, allà va publicar un dels seus articles més anomenats, que és sobre les es tòniques del català. Fabra és el primer que va explicar la teoria de l'evolució de les es tòniques en català. En català té una cosa curiosa, i és que la E tancada del llatí vulgar va passar a ser E oberta i la E oberta va passar a ser tancada. I això, qui ho explica per primera vegada a la història és Fabra, en aquest article, que és el que se'n diu la llei Fabra. Publica articles a una revista que es diu El Poble Català, temes de gramàtica, que després en farà un llibret, qüestions de gramàtica catalana, i sobretot treballa en la seva tercera gramàtica, que sortirà el 1912. La seva tercera gramàtica, que no parlarem, 1912. Supos que devia tenir moltes ganes d'anar a Barcelona i estar allà. Veiem aquesta gramàtica de 1912, si surt per aquí, no sé si està per sortir ara, aquesta. Aquesta és la millor gramàtica del segle XX, la millor gramàtica catalana. Aquesta és la millor gramàtica catalana del segle XX. Està en castellà, perquè segurament en aquell moment era un moment de polèmica ortogràfica, sabien quan l'escrivia, que era abans de 1912, s'estava discutint sobre l'ortografia i supos que va preferir fer-la en castellà, però els exemples són en català, evidentment. I usa un sistema ortogràfic, usa el sistema ortogràfic de l'avenç encara aquí. No, l'avenç és l'anterior. Aquí ja usa el seu sistema ortogràfic, la seva proposta. Aquí ja s'atreveix a usar la seva proposta. Per exemple, a la ella de llum posava una L i una barra. I per posar treball posava una Y i una L. Això mateix. És una gramàtica molt bona, la millor de totes les gramàtiques de Fabra i la millor gramàtica del segle XX. És una gramàtica per a especialistes, no per al gran públic. I ja, per primera vegada, introdueix la sintaxi. Les anteriors només parlaven de morfologia i d'ortografia, ara ja aborda la sintaxi.
És una gramàtica molt completa. I aquí posa les bases de la pròxima gramàtica, la quarta, que és la del D8, que serà, després en parlarem, considerada la gramàtica oficial del català. Aquí ja posa les bases. Però encara és una gramàtica personal, perquè Fabra, quan estava a Bilbao, era un lingüista i tampoc encara no era molt famós, no? Era poc conegut encara. Per tant, ell fa una gramàtica que és la seva proposta personal. Continuem endavant i tornem allà. No, enrere. A la imatge interior, aquesta. No. Aquí. Era aquí. És un poc complicat, però bé, espero que així tot pugueu seguir el fil d'aquesta història, que és de la seva complicació. A Bilbao, parlàvem de què era Bilbao. Quan era Bilbao, l'any 1906, hi ha un esdeveniment que va ser molt important, que és el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, que, com sabeu, va ser organitzat i promogut per Mossèn Alcover. Aquí Mossèn Alcover, en aquest congrés, va esdevenir una figura de la filologia, no? Del Principat, que va adquirir molt de prestigi, molta fama. Doncs Alcover és l'ànima d'aquest congrés, assessorat per un gran lingüista alemany que és Schadl, en el congrés, en el diccionari, en tot el que feia Alcover. Fabra té 38 anys, i en aquest congrés Fabra fa una participació discreta, fa una comunicació sobre ortografia, que fa un estat de la qüestió sobre les polèmiques ortogràfiques, el debat ortogràfic, les diferents opcions que hi ha. Ell defensa també les seves propostes, suprimir la H, no introduir la C trencada, que està en contra completament, cercar una manera de grafiar la L palatal, cercar una accentuació adequada. Això va ser molt complicat, això de l'accentuació. Per tant, al congrés Fabra fa aquesta aportació sobre ortografia i, sobretot, fa una esmena total a una ponència de Fabra, que aquí van aparèixer dos, un Fabra i un Alcover, discrepants, profundament discrepants, sobre el tema de si això de dir he cantat una cançó és influència castellana o no és influència castellana. Fabra defensava que en català antic deien he cantada una cançó, perquè ell volia dir tenc cantada una cançó, i Fabra diu que el pas de he cantada a he cantat és una cosa natural, és l'evolució de la llengua, perquè així com el he cantat es fa un temps verbal, doncs es perd la concordància. El Alcover deia que això era un castellanisme i que s'havia de dir he cantada una cançó. Aquí van xocar una mica els dos. Bé, som per tant a l'època de Bilbao, al Congrés, i ara sí que passant a la segona etapa de la vida de Fabra, que dèiem de consolidació de la seva obra. Una conseqüència del Congrés, el Congrés havia de ser un congrés de sintaxi català, però com que ningú sabia res de sintaxi, no va ser de tot menys un congrés de sintaxi. Sobretot va ser un congrés d'exaltació de la llengua, que ja està bé també, perquè era un context polític que també ho afavoria. L'any 1906 és l'any que es forma Solidaritat Catalana, una agrupació de partits polítics que va aparèixer com a protesta per la política espanyola. El govern espanyol havia fet una llei de jurisdiccions que deia que els delictes contra la unitat d'Espanya serien jutjats per militars i coses d'aquestes. I va sortir un moviment de revolta, de protesta, Solidaritat Catalana, que en aquells anys va guanyar les eleccions, i el seu cap, Prat de la Riba, personatge clau, va ser president de la Diputació de Barcelona. Tot això és molt important per a aquesta història nostra. Doncs d'aquell congrés i d'aquella eufòria de l'any 1906 va sortir la idea de fer una institució acadèmica encarregada de codificar la llengua, una acadèmia de la llengua, que va ser obra extraordinària de Prat de la Riba. La creació, l'any 1907, de l'Institut d'Estudis Catalans, que havia de ser la gran institució científica de la cultura general catalana. I el 1211, un poc després,
es va crear una secció, la secció filològica, encarregada de fer la codificació de la llengua. Som el 1911, Fabra té 43 anys, i es crea la secció filològica, és a dir, l'Acadèmia de la Llengua Catalana. Parlem-ne una mica. Qui va formar aquesta acadèmia, aquesta secció filològica? Doncs els membres els va triar Prat de Riba, personalment. Hi va posar Alcover de president. Alcover ja dic que havia agafat molta prestigi amb el Congrés i amb el diccionari, que va començar l'any 1901, amb la lletra de convit. I Prat de la Riba té confiança en Alcover, encara no té en Fabra, que era més desconegut, i posa Alcover de president de la secció filològica, però també hi posa Fabra com un membre. Després hi va posar Alcover, Fabra, un helenista, un expert en grec, que es deia Lluís Segalà, un clèric expert en hebreu que es deia Frederic Clascar, i 3 escriptors, Josep Carner, Joan Maragall i Àngel Guimarà. Això era la primera secció filològica. Alcover president, Josep Carner secretari. Molt bé. Doncs el primer encàrrec que va tenir la secció filològica, o la primera cosa que es va proposar, com era lògic, era fixar l'ortografia. Codificar una ortografia que tothom pogués seguir, perquè això és bàsic. Una llengua que no té una ortografia, cadascú escriu com vol, no és una llengua que pugui ser útil, que pugui servir per ensenyar-se a les escoles, per ser una llengua normal d'un país. Per tant, calia començar per establir una ortografia que ningú no discutís. I aleshores es va anomenar una ponència ortogràfica per fer l'ortografia. En aquesta ponència ortogràfica hi havia 4 membres de la secció filològica, Alcover, Fabra, Segalà, l'helenista, Clascar, l'hebreista, i Josep Carner. Després hi havia Massó i Torrents, ja l'hem esmentat, Jaume Massó i Torrents, que era membre de la secció històrico-arqueològica, i hi havia en Pere Coromines, que era el pare de Joan Coromines, que era membre de la secció de Ciències. Hi havia el president de l'Institut d'Estudis Catalans, no de la secció filològica, sinó de l'Institut, és una altra cosa, que era Rubió i Lluc, i hi havia el secretari de l'Institut, que era Eugeni Dors. Això era la ponència que havien de fer l'ortografia. Els únics que s'entenien aquí, que s'avenien, diríem que eren Fabra, Carner i Massó i Torrents. Per tant, eren minoria. I per treure les seves propostes, fins al punt on va poder-les treure, com per Fabra, direm que es van donar quasi un 100%, però no un 100%, per treure endavant aquestes propostes va haver de suar, va haver de treballar molt, va haver de posar en marxa estratègia, manya, mà esquerra, estratègia sobretot. Bé, aquella ponència va començar a debatre sobre ortografia i Fabra va fer una, que estava a Bilbao, va fer una primera proposta, va discutir, van fer moltes sessions, moltes sense Fabra perquè era a Bilbao, i el 1912, un any després, la ponència ortogràfica aprova les normes ortogràfiques, 1912. El que passa és que no les van publicar fins al 1913, per tant sempre se diu que les normes són de 1913. No les van publicar perquè Fabra les va entretenir, perquè no eren les normes que ell volia. I a més, quan van sortir publicades, el 13, van sortir, diríem, entre cometes, treballades per Fabra. Treballades. A fi d'acostar-les al màxim als seus desitjos. No són les normes ortogràfiques que tenim ara, encara. Molta gent s'ho pensa, no? Després van ser reformades. I aquí va haver-hi una altra batalla. Però bé, el 1913 es publiquen les normes ortogràfiques. Estan sancionades per l'Acadèmia de la Llengua, per l'Institut, diríem que són les normes oficials, no? Sancionades per l'autoritat.
Bé, el mateix any que s'aproven les normes, el 12, Fabra torna a Barcelona, torna de Bilbao. Diverses persones pressionaven Prat de la Riba perquè el fes tornar i Prat de la Riba el fa tornar. I li crea una càtedra perquè pugui subsistir, pagada per la Diputació. I Fabra torna a Barcelona i s'incorpora plenament a la feina de la secció filològica. El 13, ja dic que es publiquen les normes, una versió no és ben bé la que es va aprovar, sinó un pot diferent, i una vegada publicades les normes, com que a Fabra no li agradaven, Fabra comença la batalla per canviar-les, per canviar les coses que no li agradaven. Hi ha una imatge, deu ser la següent, que mostra... No, una altra, aquesta. Aquí es mostren algunes diferències entre les normes que es van aprovar el 1913 i les que es van aprovar el 1917. Per exemple, es van canviar una mica el sistema de dièresis, algunes paraules enyoradís que van ser tancada, tots els mots que acabaven en vis, en malentís, no sé què, això en principi s'escrivia en tancada, Fabra no el volia i al final va aconseguir que es posés en vessa. Amplitud s'escrivia en principi en T, el 13, després es reforma i passa a ser en D, sap, rap i cap, el 13 s'escrivien en B, el 17 en P, com ara, i es canvia una mica el sistema d'accentuació. En el 13, allò que es va establir era que s'accentuaria estudia i continua, i secretaria, s'accentuaria secretaria i no secretària, en canvi això es va girar al 17. Història, família, i també el 13 s'escrivia en la idea i en la humanitat, i això Fabra volia canviar i ho va canviar, la idea, la humanitat. El 1913, sobre la terminació, itzar, organitzar, realitzar. Com que això hi havia hagut batalla grossa, no se posaven d'acord la ponència ortogràfica, i Fabra defensava la TZ fort i no moguis, era l'únic que ho defensava. Tots els altres defensaven isar, amb S, organitzar. Llavors què fa Fabra? Se resigna, el 13 se resigna i no s'aprova res. Però Fabra, en el pròleg de les normes, va omplir el pròleg de mots acabats en bitzar, perquè la gent anés acostumant-se a aquesta grafia. I el 17 es va fixar aquesta grafia, anem endavant. Això jo... no, aquesta és la del 18. Doncs anem endarrere. Anem endarrere. Aquí. Doncs tot d'una que Fabra va... Tot d'una que es van aprovar les normes del 13, Fabra va començar la batalla per modificar-les. I aquí és quan va fer una, diríem entre cometes, una conxorxa amb en Josep Carner. Ens vam posar d'acord. Fabra va aconseguir que el secretari de la ponència ortogràfica, de la ponència, no fos Eugenidor, no fos Coromina, sinó que fos, si no vaig errat, que fos Josep Carner, que era secretari de la filològica, i amb en Carner de secretari de la ponència i en Fabra van fer un entente i van acordar que les actes de la ponència o de la secció filològica també, les actes en què discutíem la reforma de les normes, diria el mínim, pràcticament res, només els assistents i a fi que no quedés el mínim de constància de les coses que s'aprovaven. Bé, el 1914 Fabra està treballant intensament amb aquesta reforma, pensant en fer un diccionari, que és el diccionari ortogràfic. El projecte era fer un diccionari ortogràfic, perquè clar, després de fixar l'ortografia, només teníem l'ortografia, no teníem res més. Però la idea era fer un diccionari, encara no un diccionari normal, això vindria després, sinó un diccionari ortogràfic, és a dir, que només dugués les paraules, sense definició ni res. Perquè com a mínim la gent pogués veure com s'escriu cada paraula. Si enyoradís, l'embessa o l'enserencar. I, per tant, el 14 Fabra treballa en la modificació de les normes i amb el diccionari ortogràfic.
I bé, el 14 comença la Primera Guerra Mundial. Alcover, que era president de l'Associació Filològica, sembla que no anava a les reunions. Diuen que, com que era filó germànic, doncs no sé per qüestions de seguretat o no sé per què, doncs preferia no quedar a Mallorca, i allà s'estaven discutint coses sense ell. Fabra fa una proposta de revisió de les normes, l'envia al Alcover, això va ser el 1915, li envia una llibreta amb totes les propostes. Sembla que el Alcover no va fer gaire cas, com si digués fes el que vulgueu, no? I el 15 o el 17 mateix, no recordo si era el 15 o el 17, es va aprovar la modificació de les normes en aquella imatge que heu vist. I les normes del 17. I les normes del 17 són les actuals, ja, clarament. I el 17 surt del diccionari ortogràfic, obra de Fabra. Molt bé. Aquí, aquell any va ser una mica un mal any, un any horribilis, perquè és l'any de la ruptura de Fabra i el Alcover. Això de les normes va ser una cosa important. Tot una que se van haver aprovat la reforma de les normes, el Alcover la va impugnar, va haver-hi mala maror, molta mala maror, per altres raons també. Fabra i el Alcover tenien projectes una mica diferents, concepcions diferents del que havia de ser la llengua estàndard, concepcions diferents del que havia de ser el diccionari, i aquí van rompre definitivament. Això era l'any 17, l'any que es mor Prat de la Riba, important això, i aquí trenquen, no? Li proposen a Alcover que es fos president honorari de l'Associació Filològica, va dir que no anai, que ell era el president Torres, i bé, van trencar, se'n va anar, ja sabeu, se'n va anar a Mallorca, va venir a Mallorca, amb la calaixera, i totes aquestes històries un poc tristes. Llavors, el que passa és que a partir d'aquest moment Fabra va ser anomenat president de l'Associació Filològica i va tenir les mans lliures, diríem, per fer una mica el que ell volia. I què va fer? Doncs el 18 publica la quarta gramàtica, la gramàtica catalana, gramàtica de la llengua catalana, gramàtica catalana, hi ha una imatge a continuació, sí, és aquesta. Aquesta és la gramàtica que Fabra publica el 1918, l'any de la ruptura, que havia treballat en els anys anteriors, evidentment, i aquesta ja no és, bé, és obra de Fabra, però ja no és una gramàtica personal, sinó que com que va ser assumida i publicada per l'Institut, els altres no, la gent la va rebre com la gramàtica de l'Institut, com si fos la gramàtica oficial. Ningú va dir mai que fos oficial, però la gent la va rebre com la gramàtica oficial. I encara es considera, ara ja no, ara que hi ha la gramàtica nova aquesta que han fet darrerament, però fins ara havia estat la gramàtica, encara si voleu entre cometes, oficial del català. Obra de Fabra, publicada per l'Institut, gramàtica completa, amb ortografia, morfologia, sintaxi, gramàtica normativa, té una intenció normativa. Se'n van fer moltes edicions, fins al 1900. El 1933 Fabra en fa una revisió, per tant, si us interessa aquesta gramàtica, heu de mirar aquesta versió de 1933. I bé, aquesta gramàtica Fabra la va completar amb una altra obra, que són les converses filològiques, que són uns articles de llengua que ell publicava a un diari de Barcelona, la Publicitat, l'altre, perquè això és un castellanisme, perquè així, perquè això. Petits articles de llengua, va publicar més de 900, o més de 900, molts, que després es van recollir en llibres, són les famoses converses filològiques, que és un dels llibres que jo vaig, quan era estudiant de filologia, vaig llegir amb més fruïció. Em va entusiasmar aquest llibre. Molt bé. Anem endavant. Sí, som aquí. 1918, converses filològiques. Això és la segona etapa, l'etapa de consolidació de l'obra de Fabra. El 1923
passa la dictadura de Primo de Rivera. Això va ser un cop per a la filologia, el català, el país. La dictadura va suprimir la Mancomunitat. La Mancomunitat és la institució que creada el 14 per Prat de la Riba, que reunia les diputacions de Barcelona, que era un organisme no encara autonòmic, però mira, tenia unes competències i moltes coses podia fer, va fer. Primo de Rivera va suprimir la Mancomunitat, va suprimir les subvencions a l'Institut d'Estudis Catalans, que va malviure a partir d'aquest moment. Fabra va continuar fent feina amb ajudes d'en Cambó, per tant sense cosa privada. El 1924 Fabra el fan president de l'Ateneu Barcelonès. El 1926, en aquell context de la dictadura, proposen a Fabra fer-lo acadèmic de la Real Acadèmia Espanyola. Va dir que no, gràcies, perquè la meva llengua no és aquesta, jo m'he de dedicar a la meva llengua, i per tant va dir no, gràcies. I ara passarem a la tercera etapa, que és del triomf. És aquesta. És l'etapa que comença el 31, amb la proclamació de la República, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Els Balears no hi van arribar, però també hi hauríem arribat, segurament. El català oficial de Catalunya, en virtut de l'Estatut. Fabra li donen una càtedra a la Universitat de Barcelona, que passarà a dir-se la Universitat Autònoma de Barcelona. I el 32 mateix, el 32, 64 anys, Fabra publica la seva darrera gran obra, que clau el cicle, és a dir, el diccionari. Hi ha una imatge a continuació. El Diccionari General de la Llengua Catalana, 1932, aquesta és la primera edició, en el qual havia treballat durant els 6 anys anteriors, 6 anys només, en 6 anys va fer aquest gran diccionari, i així es comportava el cicle. Sabia fer l'ortografia, obra bàsicament de Fabra, contra tots els elements, sabia fer la gramàtica, el D8, pràcticament, obra de Fabra, i ara sortia el diccionari, obra de Fabra. Així es pot dir que se tanca la codificació, s'aclou, s'acaba la codificació de la llengua. Són anys feliços de república, d'autonomia, d'oficialitat del català. L'obra de Fabra, pràcticament acabada, es pot començar a divulgar. Llavors apareixen una sèrie de lingüistes que la divulguen l'obra de Fabra, com Emili Vallès, Delfí Dalmau, Artur Balot, Josep Miracle, a Mallorca Moll, al País Valencià, Carles Salvador. Apareixen nous mitjans com la ràdio, i la ràdio també difon la normativa de Fabra, hi havia programes que feien això, i ho fan els escriptors, etc. Són anys de... és l'època de... No, anem endarrere. Som aquí, la darrera etapa de triomf. El 32 mor Antoni Maria Alcover, l'any del diccionari també, deixant 2 toms fets, que continua Francesc de Barjamoll, i arriba un moment molt tràgic, que és el 39, Fabra té 71 anys, i bé, doncs, cop d'estat, de guerra i triomf del feixisme. El mes de gener els feixistes ocupen Barcelona i Fabra i moltíssima gent va haver de prendre el camí de l'exili. Fabra se'n va Pirineus amunt, va anar a París, després va estar a Perpinyà i va acabar a Prada de Conflent. Quan els feixistes ocupen Badalona, que és allà on vivia Fabra, no vivia a Barcelona, van entrar a casa seva i van tirar tots els llibres pel balcó o per la finestra del carrer i els van cremar.
Això és una cosa que va doldre moltíssim al meu pare i a molta gent, la gent plorava davant d'aquest espectacle, segons diuen. Fabra se'n va a l'exili i va a parar a Prada de Conflent, on va viure els darrers anys de la seva vida, passant penúries, moltes penúries. L'exili sempre són penúries. Va passar fam, fins i tot va passar... Sí, va passar fam. Diuen que menjaven vesses, s'alimentaven de vesses, això que mengen els coloms, de bullides, que havien de bullir moltes hores. I penúries econòmiques, va tenir l'ajuda de Pau Casals, afortunadament, que tenia molt de pes, que també de Prada. I una de les coses que més greu li va ser preparar és no tenir els seus llibres, els seus papers, que l'havien cremat a Badalona. Per no tenia ni el seu diccionari a l'exili. Un amic li va regalar el seu. I aquest diccionari després es va recuperar i ara està conservat, no recordo on, bé, no, en algun lloc oficial, no recordo. Però està ple d'anotacions en els marges, perquè fins i tot Fabra tenia escassedat de paper, no tenia ni paper per escriure i escrivia el seu diccionari, perquè vegeu com ho passava. Això són els darrers anys de la vida de Fabra. A més, el darrer any va morir la seva filla, Teresa, la segona, que tenia 40 anys. Havia estat sempre malalta aquesta dona i va morir amb 40 anys a principis de l'any 48 i Fabra va morir, això el va afectar molt també, Fabra va morir el dia de Nadal de 1948. Tots dos, Teresa Fabra i Pompeu Fabra, estan enterrats al cementeri de Prada, on cada any, el mes d'agost, durant la Universitat Catalana d'Estiu, se li fa un homenatge. Bé, i aquesta és la vida de Fabra, com anem de temps? Una hora i una... Si podeu anar concloent, ja farem una mica de col·lac. Sí, com bé que anem acabant. Pensava també parlar de... Això és llarg, la vida de Fabra és llarga i densa, i l'obra és densa. També pensava parlar un poc de què passa amb l'obra de Fabra després de Fabra, però clar, això ens duria molt lluny i no tenim poc temps. Aleshores fem una mica de col·loqui? Sí, si ho trobeu, ara, si hi ha... El que solen fer